si hi ha alguna cosa que demana la gent que ha votat els partits que integren el govern del Botànic, és justament estabilitat, és justament a seguir i acabar tots aquests projectes que hem encetat i que han millorat o sensiblement la vida de la gent. Per tant, parlar d'avançament electoral, jo crec que ara com ara, més enllà d'interessos espuris, ara com ara no li interessa a ningú. Crec que ara més que mai el govern del Botànic ha d'estar unit per tal de negociar l'objectiu de dèficit i per aconseguir d'una vegada per totes una solució als greus problemes que patim els valencians. L'infrafinançament, el deute i uns pressupostos generals de l'Estat acorde al pes poblacional que tenim els valencians i les valencianes. La proposta que va oferir la ministra al govern valencià i que no va ser negociada amb la meitat dels socis de govern, amb Compromís, són aquests 850 milions d'euros que no són de recursos, que són de possibilitat de fer dèficit i possibilitat de netejar part del deute, que per suposat que també en tenim i valorem, que també és important, però el que nosaltres necessitem és recursos, recursos que vinguin d'una volta per totes de la modificació del sistema de finançament autonòmic. Per tant, això és el nostre vot, no és un xec en blanc, és un vot que servisca per iniciar ja el debat polític que conduïsca sense dubte d'una volta per totes a la modificació del sistema de finançament i mentrestant el que tenim molt clar és que no anem a donar el nostre vot a favor per molles, que el que ens mereixem els 5 milions de valencianes i valencians és el pas sencer. No entenem la postura del nostre soci de govern, del Partit Socialista, en el tema d'aquesta votació a favor, no? I de deixar d'estar ben finançats. Estem en un lloc com Escullera, una ciutat turística on els recursos fan falta per millorar les infraestructures i per oferir al visitant i sobretot al veí que viu a Cullera unes millors infraestructures i una millor qualitat de vida. Si i aquests diners no volen que s'implanten una taxa turística, com han votat en contra i com no ens han ajudat, no?, a implantar aquesta taxa turística i no ens ajuden a que el finançament valencià millore, és impossible. Aquí hem de pagar aquesta millora turística o aquestes millors infraestructures. Els propis valencians que vivim ací, que ja patim aquesta pressió turística, no entenem, és una situació que no té lògica perquè realment aquests diners han de vindre d'algun lloc. Si no venen de l'estat espanyol, hauran de vindre del turista que ve ací a passar uns dies o a passar una temporada. I si no és ni d'un costat i de l'altre, al final som els valencians els que suportem encara més aquesta situació.